Si diu, es pot fer una acció social anarquista si dintre de les organitzacions que reclamen llibertaris i impeden la jerarquització de lluites per assolir el poder? Sí, clar que sí. Jo veig que sí. Però per explicar-ho també utilitzaré un altre exemple que em sembla que és un exemple una mica complicat, per dir-ho així. Però em serveix moltes vegades i crec que aquí se diu bastant bé. Primer que a dia d'avui no sabem, diguéssim, qui és la gent a la qual ens adrecem. El 19 estava molt clar, era la classe treballadora. Avui jo no m'atreviria a dir que la classe treballadora és només la gent a qui va destinada aquesta suposada intent de gestió. No m'atreviria a dir. Tot i que, evidentment, la majoria de la gent sí que és classe treballadora, però jo no crec que la identitat de la gent avui estigui construïda... Bé, no és que ho crec jo. La identitat de la gent avui no està construïda bàsicament a través de la classe, tot i que, evidentment, com a abstracció podem dir, no, clar, tu treballes assalariadament, no sé què més, és classe treballadora, etc. Evidentment que sí, però estic parlant de la consciència d'aquesta classe. Per tant, jo penso que el primer que caldria definir seria, utilitzant un exemple del món musulmà, quina és la umma a la qual estem. La umma és la comunitat dels creients i dintre del món musulmà, la umma, la comunitat dels creients, sempre té té més, però té dos punts que són com a són esforços, però són esforços i lluita també. Una és la fitna, que és la lluita interna dintre de la comunitat dels creients per tal de tindre majoria, de ser xiites o no, de tindre una forma concreta precisament de fe, i la jihad, que és l'esforç extern cap a fora. Doncs bé, la umma a dia d'avui jo no m'atreviria a definir-la i estaria bé que algú potser, com que som molta gent, s'atrevís a fer-ho, perquè jo crec que si no està clar quina és la umma, menys encara pot estar clar què és aquest tipus de gestió que pensem que podem tenir o no. La fitna a dia d'avui encara és més confosa, perquè si el 1880, 1890, dintre del món anarquista hi havia com a dos corrents, el món anarquista d'aquí al nostre voltant, l'anarcocomunisme, l'anarcocolectivisme, i més o menys sempre han anat bé en aquestes parts, avui el món sindical, jo no crec, segurament és organitzativament allò que més gran hi ha dintre de l'anarquisme a nivell visual, però sí que és veritat també que avui hi ha moltíssimes individualitats que precisament ni participen ni tenen interès de participar en cap sindicat, en cap de les diverses sigles que l'anarcosindicalisme té avui en dia. I aquesta gent se pot reivindicar perfectament com a anarquistes i, per tant, jo crec que cal aclarir quina és la umma per tal de veure quina fitna hi haurà aquí dintre per acabar triant precisament les formes diverses. Jo no sé si us ha passat, i espero que avui passi aquí també, però quan debats aquí a no sé on més i a no sé on més, en un lloc per ser anarquista és imprescindible ser vegà, a l'altre lloc per ser anarquista és imprescindible ser sindicalista i a l'altre lloc per ser anarquista és imprescindible no ser ni vegà ni sindicalista. A dia d'avui no tenim estructurat, no vull dir que hi hagi una solució sola, no estic demanant la umma des d'això, la fitna dintre ha de guanyar amb aquesta línia correcta. No estic dient això, estic dient que avui els debats són completament insuficients perquè no es donen. Això que estem tenint avui aquí, diguéssim, és evidentment que n'han fet molts, però aquests debats no són majoritaris dintre del món llibertari i segurament avui al nostre voltant aquí és, no ho sé perquè no us conec, però segurament majoritàriament més anarcosindicalista que no una altra cosa, quan hi ha molts altres corrents d'anarquisme que evidentment també existeixen i també formen part de l'anarquisme. Per tant, jo crec que quan ens aclarim una mica sobre tot això, i aclarir-nos, insisteixo, no vol dir triar una sola de les possibilitats, sinó com a mínim debatre-ho i mirar quina extensió hi ha. Jo aposto perquè l'extensió és múltiple. Jo no aposto perquè aquí aquest model que van tindre als anys 30 i a final del 19 d'una gran organització que dintre seu creï escoles i creï no sé què, això ho trobo absurd avui, però hi ha altra gent que pensa que no, que aquest és el model, i crec que tot aquest debat és un debat important que hem de tenir, no avui només, que avui evidentment que sí, sinó moltes altres vegades.
seguiré, Jordi, perquè jo havia entomat la pregunta d'una altra manera. En tot cas, després d'això. Jo havia entomat la pregunta en el sentit de que es diu és possible fer una acció social anarquista, suposo social, política, sindical, en organitzacions que es reclamen llibertàries però en les quals continuen havent-hi problemes de jerarquització, poden haver-hi lluites internes, etc. Bueno, jo crec que ens hem de treure una mica la idea de que pel fet que ens declarem o ens autodeclarem anarquistes o anarcosindicalistes som éssers perfectes, no? I jo crec que les organitzacions anarquistes i anarcosindicalistes i les persones que s'autoconsideren des d'un punt de vista més individual, més col·lectivista o com vulgueu, vivim en aquest marc i és difícil que no tinguem contradiccions, és força difícil i per tant plantejar que dintre de la meva organització determinades coses no passaran mai i a ningú se li pujarà el càrrec al cap i ningú buscarà fórmules perquè la seva posició guanyi, tot i que no siguin les fórmules que nosaltres diríem que són les de la democràcia directa i totes aquestes coses. Això passa i hem de reconèixer que passa. El tema en tot cas estaria per mi com tractem de solucionar-lo. I llavors jo, que tampoc ho faré ni menys en 2 minuts o un que em queda, però sí diria 3 o 4 coses. Diria que de vegades, tot i que les nostres estructures i maneres de funcionar no són les pitjors, ni molt menys, diria que de vegades nosaltres mateixos i mateixes pensem que amb els estatuts i l'assemblea està el tema solucionat, no? I està clar, els temps ens diuen que no és així, no? Llavors jo crec que en general, no totes les organitzacions o tots els grups anarquistes, però en general hem de fer un esforç, des del meu punt de vista, hem de fer un esforç per gestionar més els malestars interns, gestionar-los d'una altra manera, no necessàriament d'una manera punitiva, etc. Ja m'enteneu què vull dir? Amb això, buscar determinats processos que evitin o que almenys eliminin en bona mesura la conflictivitat interna, buscar solucions de conflictes, etc., que no siguin únicament de caire organitzatiu. Jo crec que aquesta és una... Jo, com a mínim, em faig l'autocrítica des de les organitzacions en les que jo milito, de l'anarquisme i de l'anarcosindicalisme, que poder són de les coses que més hem d'aprendre a solucionar, perquè evidentment si volem construir tot allò que hem dit, aquella utopia que hem dit, hem d'arribar una mica millor del que estem en l'actualitat. Doncs jo no parteixo ni de base ni de l'altra. O sigui, jo estic d'acord en que primer hauríem de... Estic d'acord amb tu en una cosa, que no sabem quina és la comunitat, però això també no és només d'ara. O sigui, jo no em dirigeixo només a les organitzacions que diuen... O sigui, jo ja pensava en totes les organitzacions que es diuen, i de vegades algunes que no es diuen, però ja ho direm després també, però que sense dir-se ho són més que algunes que sí que ho diuen, perquè la qüestió de l'anarquisme és la pràctica. Jo sempre tinc una d'aquelles frases que els que em coneixen saben que repeteixo diverses vegades, que la millor definició de llibertari és una que va fer un company meu d'Ateneu fa molts anys, que va dir que un llibertari és aquell que agafa, si algú agafa un tauló per una banda, l'agafa per l'altra sense necessitat de fer una assemblea general. Això em penso que estic dient el mateix que l'Emili, en el sentit que de vegades burocratitzem i fem moltes coses d'aquesta manera o creem problemes més enllà del que hi ha, però no parlo només de les nostres organitzacions, que han de fer tota mena d'autocrítica, òbviament, sinó que en general parlo de tot el moviment llibertari, i a mi aquesta qüestió del poder sempre m'ha fascinat. És a dir, som éssers perseguits perquè, amb l'estigma, ara una mica menys, però amb l'estigma, jo he crescut i hi ha ambients llibertaris, i amb l'estigma de, ostres, ets anarquista i la bomba i no sé què, ets l'estigma, un estigmatitzat de la societat que t'estàs barallant per quin coi de poder. És que m'ha fascinat sempre la idea perquè no l'he entès mai.
També entenc que som societats humanes i que aleshores, si pots ser president de l'escala, segurament estaràs molt content perquè ho necessites mentalment. Mira, si hi ha necessitats de poder, sí, veritablement és una qüestió que hem d'aprendre a gestionar. Si hi ha una comunitat humana sempre hi haurà conflictes interns i conflictes externs. I el que sí que us diré és un parell de comentaris. Un d'ells és, una vegada, que també us dic una anècdota, una vegada estàvem fent en el barri, estàvem fent una espècie de... Havien iaios i estàvem intentant gravar-los i coses d'aquestes, i aleshores la persona que estava presentant l'acte, per dir-ho d'alguna forma, va dir alguna cosa així de que y si conocemos la historia, la frase aquella de manida, ¿no? Si conocemos la historia estamos condenados a repetirla. És que la repetirem. I la repetiré jo la primera, perquè si en un moment determinat torna a haver sarau i torna a venir-me un comissari polític comunista i torna a dir-me que vamos a unirnos todos, pero haz lo que yo te diga porque soy el comisario político, pues òbviament tornarem a tenir sarau i tornarem a repetir la història perquè és una qüestió ideològica. Que hi ha conflictes, per suposat, però hi ha conflictes que podríem, òbviament, aprendre a gestionar d'una altra manera. Aquí toca. Sí, no? Bueno,